El grup d'estudis de la Vall d'Horta i la muntanya pelada, el POU, ha publicat l'Atles de l'aigua d'Horta-Guinardó. Es tracta d'un número extra de la revista que editen regularment i que està dedicat a la història de l'ús de l'aigua en aquesta zona de la ciutat. S'hi recullen imatges, gràfics i dades de rieres, torrents, basses, aqüeductes, fonts i mines. A més, s'inclou un plànol detallat amb 64 basses i estanys, 64 fonts i 7 conques. Tot el que té a veure amb l'aigua des del punt de vista econòmic, social, de diversos àmbits, torrents, basses, aqüeductes, conduccions d'aigua, mines d'aigua. Aquest treball exhaustiu ha estat realitzat els darrers 2 anys per diversos historiadors del Guinardó. La revista té un preu de 5 euros i es pot trobar als quioscos del barri. Els autors esperen que sigui una eina útil, entretinguda i instructiva, tant per a particulars com per a les escoles. De manera que si es busca aquesta època romana i fer veure la importància que